El primer límite el que yo pongo es la defensa del feminismo de la mujer y de los avances que hemos hecho en la defensa de la mujer y la participación de la mujer en los asuntos públicos, en puestos de responsabilidad, eliminar la brecha salarial y sobre todo fomentar la libertad de las mujeres en todos los ámbitos, también en el ámbito sanitario. Por supuesto, ¿no? Y yo creo que soy una mujer marcadamente, no sé si feminista, pues feminismo en el buen sentido, ¿no? Un feminismo no excluyente, un feminismo no radical. En ese marco yo me considero una persona que no va a dar ni un paso atrás nunca en la defensa de las mujeres, ni tampoco en decir claramente que esto existe, que existe una necesidad de defender a las mujeres, que existe una necesidad de eliminar una lacra de la sociedad que es la violencia de género, ni un paso atrás en la violencia de género. Y cuando digo esto es una afirmación que la hago dejando muy clara mi postura en el terreno político y en el terreno jurídico, ¿no? A mí me parece que lo que está pasando con la ley del sí es sí es una barbaridad que desde luego va a pasar a la historia de nuestro país. Una ley que supuestamente se hace en defensa de las mujeres y que lo que hace es rebajar las penas a los agresores sexuales. Una ley de la que se han beneficiado ya 150 agresores sexuales. Es una ley que insulta todas las mañanas a las personas que han sufrido este tipo de violencia. La primera mesura que prendré, per supost, és, jo crec que en el context econòmic que estem vivint, és necessari que jo aborde en juny les futures ordenances fiscals que solen aprovar en octubre en una rebaixa fiscal. La rebaixa fiscal serà la meva primera mesura. Se li ha pujat de mitja la hipoteca 200 euros, un moment en el que la compra dels aliments bàsics ha pujat un 16%, un moment en el que la llum és quasi inassumible per a moltes famílies i en aquest context l'administració ha de fer un esforç i l'esforç se diu rebaixa d'impostos. La Generalitat ho ha fet però de forma absolutament cosmètica i l'Ajuntament de València porta 8 anys sense baixar els impostos. Porta 8 anys permanentment fregint a tots els valencians a multes, en la APR, en multes de la zona blava, en accessos vinculats a mobilitat i sense baixar els impostos. Per a nosaltres la baixada d'impostos és bàsica, nuclear, en la ciutat de València i també a nivell de la Generalitat. A la gent, als autònoms, als liberals, a les famílies que tenen xiquets menuts, com la meua, no? Que se preocupen per l'educació dels seus fills, a les persones que li preocupa l'economia de la ciutat, que li preocupa que aquesta ciutat estigui col·lapsada en llicències d'activitat, en llicències d'obra, que li preocupa que deixem passar oportunitats per a fer d'esta ciutat, efectivament, en aquest moment, a nivell econòmic, la segona capital d'Espanya, perquè la seva economia pot ser la segona capital d'Espanya, jo em dirigisc a ells.